Fa molt de temps, en una petita ciutat de Galilea, anomenada Natzaret, vivia una noia a la que tothom coneixia amb el nom de Maria. Estava compromesa amb un humil fuster que es deia Josep. Maria cantussejava una cançó mentre escombrava i netejava casa seva. Estava molt contenta, pensava en el dia del seu casament. Té tan bon cor i és tan traçut a l'hora de fer coses. Maria estava tan absorta en els seus pensaments que en sentir una veu va fer un salt. Ah! Es va girar a mirar i els seus ulls no es podien creure el que veien, perquè allà, al llindar de la porta, hi havia un àngel del cel. Maria ho sabia tot sobre els àngels. Déu els enviava per transmetre algun missatge important, però ella mai no s'havia pogut imaginar que en veuria un. L'àngel Gabriel es va quedar quiet un moment. No volia espantar-la i li va dir amb tendresa: Hola, Maria, no tinguis por. Déu és amb tu. Et porto bones notícies. Déu t'ho estima molt i té un pla meravellós per tu, Maria. Molt aviat seràs mare. Tindràs un nen molt especial i li posaràs de nom Jesús. Serà el rei que Déu ha promès, Déu mateix serà el pare. Però no ho entenc. Com pot ser això si no tinc marit? Déu s'encarregarà de tot. Res no és massa difícil per ell. Tothom es pensava que la teva cosina Elisabet mai tindria fills. I mira, en tindrà un ben aviat, tot i la seva edat avançada. Maria no s'ho podia creure. Faré de bon grat tot el que Déu vulgui, va dir dolçament. Llavors l'àngel se'n va anar tan ràpidament com havia vingut. Gabriel, el ángel me saludó. Hola María, ¿qué tal estás? Yo aquí jugando, ¿y tú? Yo aquí volando. Traigo un mensaje del Padre Dios. Serás la madre del Salvador. ¿Cómo lo ves? Cosas de Dios. Y dije, haga
yo aquí volando. Traigo un mensaje del Padre Dios, serás la madre del Salvador. ¿Cómo lo ves? Cosas de Dios. Y dije hágase, de Dios me fío, me cae muy bien. Y dije hágase, en Dios confío, todo irá muy bien. En Dios confío, todo irá muy bien. En Dios confío, seguro que todo irá muy bien. Maria es fregà els ulls. De debò havia estat parlant amb un àngel? Es moria de ganes per explicar-ho a algú. Aniré a veure Elisabet. Ella segur que ho entendrà. Maria va decidir fer-li una visita a la seva cosina, que vivia lluny, en un poblet a dalt de les muntanyes. Així que va preparar-se les maletes i es va posar en camí. En arribar, Maria saludà Elisabet amb una càlida abraçada, i aquesta estava tan contenta de veure Maria que fins i tot el nen que portava dintre va saltar de goig, i ella va dir: Beneïda ets entre totes les dones, i beneït el fruit del teu ventre. De sobte, Maria se sentí plena de joia. Estava tan contenta que exclamà: La meva ànima canta al Senyor, perquè m'omple d'alegria i em fa molt feliç. Tothom sabrà que m'ha beneït a mi, tot i que no sóc especial, perquè ha fet coses meravelloses per mi. Ha vingut a ajudar el seu poble, tal com li va prometre fa molt de temps. Tan bon punt Maria hagué desfet la bossa que portava i totes dues estigueren assegudes, Elisabet li va dir: Zacaries també va veure un àngel. Va venir a dir-nos que tindríem un fill. I ara Déu t'ha escollit a tu per a ser la mare del rei promès. Si la tierra en que vivió Jesús es santa, imagina el vientre que lo dio a nacer. Si el Espíritu de Dios fue a su encuentro mucho antes que el mismo Pentecostés, si el arcángel la llamó llena de gracia, cuando nadie sin bautismo lo podía hacer, si Jesús cumpliendo el cuarto mandamiento le dio la honra tanto a ella y a José, le dio la honra a su madre y a José. Maria es va quedar uns 3 mesos ajudant a la seva cosina. Al cap d'aquest temps, Elisabet va tenir un net, a qui li va posar el nom de Joan. Després d'aquesta visita, Maria se'n tornà a casa. Quiero caminar contigo, María, pues tú eres mi madre, eres mi guía. Tú eres para mí el más grande ejemplo de santidad, de humildad. Quiero caminar contigo, María, no solo un momento, todos los días. Necesito tu amor de madre. I Déu s'encarregà d'explicar-li a Josep en somnis
la història del fill de Maria. Llavors, ben aviat, es van casar. Guía mis pasos, llévame al cielo, bajo tu manto, no tengo miedo, llena de gracia, Ave María, hoy yo te ofrezco toda mi vida. En la llunyana ciutat de Roma, l'emperador Cèsar August necessitava diners. Feu una llista de tota la gent que viu en tots els països que governo. Vull assegurar-me que tothom paga els impostos. Tots els habitants del meu imperi hauran d'apuntar-se en el seu poble de naixement. L'ordre de l'emperador va traspassar el mar i va arribar a aquella terra remota on vivien Maria i Josep, on també governava aleshores. I Josep va dir: Hem d'anar a Betlem, la ciutat de la nostra família, perquè els nostres noms figurin en la llista de l'emperador. Era molt lluny, a més de 100 quilòmetres, i Josep estava preocupat per Maria. El fill que esperava estava a punt de néixer, però de totes maneres hi havien d'anar. Portaven uns 6 dies caminant, quan van arribar a Betlem. Tot estava ple de gom a gom. No hi havia cap habitació lliure, no hi havia cap llit lliure enlloc. Fins i tot la fonda estava plena. El fill de Maria estava a punt de néixer. Havien de trobar algun lloc on poguessin quedar-se. Només quedava un lloc lliure, el lloc on dormien els animals. I van arribar just a temps. El fill de Maria va néixer de seguida. No hi havia cap bressol per posar-hi l'infant, només un pessebre en el qual es donava menjar als animals. Josep l'omplí de palla, mentre Maria embolcallava l'infant ben fort. I allà al pessebre l'infant es va dormir, sota la llum d'una gran estrella que brillava en el cel. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin Mother.
Dalt de les muntanyes, a prop de Betlem, les ovelles estaven segures al corral. Un gran mur de pedra, ple de punxes a sobre, les protegia dels animals ferotges. I, a més, els pastors es passaven tota la nit vigilant. Tot era fosc, tot era en silenci. Aleshores, de cop i volta, el cel es va il·luminar amb una llum tan forta que no es podia ni mirar. Aparegué un àngel que amb veu potent i clara es dirigia als pastors. Bones notícies, les millors notícies que mai heu sentit, per a vosaltres i per a tot el món. Avui, a Betlem, ha nascut el vostre rei, el rei que Déu havia promès. Aneu-hi i comproveu-ho amb els vostres mateixos ulls. El trobareu dormint dins d'un pessebre. De sobte, el cel s'omplí d'àngels que cantaven. Glòria a Déu a dalt del cel i pau a la terra. Aleshores, es va tornar a fer fosc. Va tornar el silenci. Els pastors van respirar profundament. Hem de fer el que ens ha dit l'àngel. Les ovelles no correran cap perill. I se n'anaren cap a Betlem de pressa. Allà van trobar el rei acabat de néixer, tal com l'àngel els havia indicat. No havia nascut en un palau, no havia nascut en una casa, ni tan sols havia nascut en una fonda. El van trobar dormint en un pessebre, en el lloc on dormien els animals. Els pastors van explicar a Maria i a Josep el que havia passat. De sobte, el cel s'ha il·luminat i un àngel s'ha dirigit a nosaltres. Avui a Betlem ens ha dit: ha nascut el vostre rei, el rei promès per Déu. Aneu-hi i comproveu-ho amb els vostres mateixos ulls. Maria escoltava. Era una nit per a recordar. Una nit que no oblidaria mai. Els pastors se'n tornaren pels carrers foscos. Aviat es faria de dia. Havien d'anar a guardar les ovelles. La gent de Betlem els va sentir passar. Unes veus de pastor fortes i profundes cantaven cançons lloant Déu. Eren les primeres Nadales. Allà dalt de la muntanya un àngel als pastors diu. Allà dalt de la muntanya un àngel als pastors diu. Hola, hola, xiu, xiu, tam tarararararara. Hola, hola, xiu, xiu, que Jesús és nat i és viu. A l'Orient llunyà, uns savis que estudiaven els astres de l'univers van veure una estrella nova al cel. Brillava amb molta força i no l'havien vista mai. Per això, van pensar que podia ser un senyal de Déu. El senyal que, segons la llegenda, indicava que havia nascut un nou rei i que si la seguien, els guiaria fins a ell. Los de Reyes Magos vieron una estrella singular que ninguna la igualaba en fulgor y claridad. Tras mirarla muchos días, la estrella sí les habló: soy la estrella del Mesías, ha nacido el Redentor. Venid a adorarle, venid conmigo, que en cuerpo de niño Dios ha nacido. Y los reyes llenos de felicidad, dejándolo todo, se van a adorar. Així que es van posar de camí dalt dels seus camells. Van arribar a Jerusalem, la capital d'Israel.
i van anar directament al palau del rei Herodes. I li van dir: Hem vingut a veure el rei que acaba de néixer. El rei Herodes es va enfadar d'allò més. Un nou rei? En comptes d'ell? Mai! Hem vingut de l'est. Vam veure un nou estel molt brillant i l'hem seguit fins aquí. Un nou estel per a un nou rei, un rei per al vostre poble, Israel. Hem vingut fins aquí per veure'l. Sisplau, digueu-nos on és. El rei Herodes estava d'allò més enfadat. Qui podia ser aquest nou rei? Aleshores va recordar una cosa. Va enviar a buscar els seus savis per preguntar-les. Fa temps, Déu va prometre que enviaria un rei. Sabeu on naixerà aquest rei? A Betlem, senyor. Això diuen els antics profetes. El rei Herodes volia trobar el nou rei. Volia matar-lo. Però era massa astut per a dir-ho públicament. Així que va dir als savis d'Orient: Heu d'anar a Betlem i quan trobeu el nou rei, si us plau, feu-m'ho saber. A mi també m'agradaria veure'l. Aquella nit van tornar a veure l'estel i el van seguir fins a Betlem. Brillaven al cel just a sobre el lloc on era Jesús. Per fi l'hem trobat, el nou rei. Digueren tot agenollant-se davant seu. Cuando los reyes vieron al niño en un portal cerquita de Belén, se confirmó la tradición más fiel que habla de su gloria hasta la eternidad. Cuando los reyes vieron al niño en un portal cerquita de Belén, sin vacilar, el mundo va de fiesta y cada corazón musita esta oración. Dios del cielo, que hiciste la mañana y también... Després, tragueren de les bosses els regals que li havien portat. Or, encens, una planta per cremar i fer bona olor, i mirra, que els feia servir com a medicina. Eren regals cars, tal com corresponia a un rei. Però quins regals tan estranys per a un nen. Eres la fuente, la luz resplandeciente, Señor omnipotente, la gloria eres tú. Els savis se'n van tornar als seus països, però no van passar a veure Herodes, perquè van assabentar-se que volia fer mal a Jesús. Així que Herodes va esperar i esperar. I veient que no tornaven, van enviar el seu soldat a Betlem amb una ordre molt clara. Mateu tots els nens de menys de 2 anys. No n'hi haurà cap nou rei al meu país. Maria i Josep, però, ja no hi eren. Déu els va avisar de que no estaven segurs a Betlem. I una nit van fugir cap a un lloc on el rei Herodes no els podia fer mal. No van tornar a Natzaret fins que van saber que el rei Herodes havia mort.